Avui hem fet dos passos nous, tots traspassant passos que no hem fet en kicks, passar-los a triples. I avui hem fet els aeroplanes. Els aeroplanes es diferencien del hand-to-hand, en què el hand-to-hand el rock step és per dintre i el triple és encarada amb la follower. I aquí ara és al revés. El rock step és per fora i el triple és el que és creuat. Llavors aquí hi entrarem d'aquesta manera. Jo marcaré aquí. Però el que farem serà, per comptes d'anar els dos simètrics, anirem asimètrics. Per poder fer això, jo faré un pas-pas. I farem això. Rock step, fins aquí normal, i ara aquí. Rock step, pas, pas, rock. I així anem al revés. Hem dit que aquí és important perquè la follower no sabrà que faig això, perquè no es despisti, li haig de marcar la direcció cap allà, aquí el marco cap allà, i jo també faig el pas cap aquí, perquè així d'aquesta manera la faig anar cap allà, si no ella em seguirà cap aquí. D'acord? Torno a fer-ho. Rock step, triple, pas, pas, rock step, triple. I la follower fa normals. Rock step, triple, rock step, triple, rock step, triple. Seguim el mateix. Aquí generem una mica de tensió. I uau, i com se surt d'aquí? Doncs quan tinc la follower anant cap al meu costat esquerre, la deixaré anar, deixaré que s'obri i la passaré aquí davant i li faré volta i la tancaré. Fem triples en el... Rock step, triple, triple. I per jo poder canviar faré rock step, triple, pas, pas. Fem-ho tot. L'entrada. I ara quan la tindré cap aquí, rock step, triple, pas, pas, rock. Tornem a fer-ho així de cara. I ara quan la tindré aquí, només una mica de tensió, la poso davant i tac, tac. Podríem tornar a començar el mateix. Molt bé. Llavors hem fet una variació amb el hand-to-hand de mà... no, amb el hand-to-hand normal, perdó, sí. I hem fet primer, la primera variació és una volta de la follower quan estic aquí, un outside. Aquí no hem canviat res, és rock step, triple. I nosaltres també fem triple. Hem evolucionat. I ara hi hem posat una volta extra de la follower i la follower farà triple, pas, pas. Pas, pas. I el líder farem un pas, pas, allò. Rock step, triple, i ara quan la tinc allà, rock step, triple, pas, pas, rock. Vam fer-ho. I aquí és rock step, triple, pas, pas, rock. I l'última variació és que en el pas, pas, jo faré volta cap a la meva dreta. Aquí, rock step, triple, ens hem deixat.